L'any passat ja vaig venir aquí, la veritat és que era el primer any que venia l'any passat i em va agradar moltíssim i sabia que aquest any doncs, voldria repetir. Crec que és una travessa molt diferent a la que estic acostumat a fer en el mar, no només perquè sigui en un riu, també una mica per la festa que suposa tant pel club com pel poble d'Olot. És el primer any que la faig i tornaré a repetir perquè m'ha agradat bastant i és el primer cop que he anat a un riu, però m'ha agradat molt l'experiència. És una travessia, com hem dit, molt diferent, molt divertida, a més amb aquest plus de la festa del joc de Síndia i els ànecs al final, i crec que és una gran festa. Jo sí, els diré que vinguin perquè és una experiència molt bona.